El matí del dissabte 18 d'abril, a l'amfiteatre del carrer Felip Bellver, es va celebrar la 11a edició del concurs de jovens pintors a l'aire lliure, una activitat organitzada per la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament, on els jovens de Mislata van demostrar les seues capacitats artístiques. I la prova consistia, si més no, en diguem-ne que pintar pues un paratge del municipi, i en aquest cas va ser el Centre Sociocultural La Fàbrica, dona que s'ha inaugurat recentment, i es tractava sobretot de donar a conèixer-lo a la majoria de la població possible. I al davant dels xiquets sempre, pues, diguem-ne que se fa una animació, perquè hi ha dos models que posen per a deix al natural. En aquest cas van ser dos pallassos de la companyia Engrata, que alhora, diguem-ne, que van sobretot informar als xiquets que ja esta setmana entrem de plena el Festival MAC. El concurs va estar coordinat pel personal dels tallers municipals d'arts plàstiques, que s'imparteixen al llarg de tot l'any. Des del seu naixement, el concurs ha estat vinculat a les activitats de caràcter cultural, però que des de fa dos anys ho està amb el Festival MAC. Sempre s'ha vinculat a alguna de les activitats que generava l'Ajuntament de caràcter cultural. En altres edicions ha estat, pues, diguem-ne que supeditada a lo millor a la inauguració de la línia del metro, altres aspectes, i des de fa dos anys l'hem vinculat al Festival MAC. Al concurs participaren un total de 25 xiquets i xiquetes, repartits en dos categories de 8 a 10 anys en la categoria A i d'11 i 14 anys en la categoria B. Al finalitzar la jornada es lliuraren els premis d'esta edició, que van ser per a Eva Palma Esteve en la categoria A i Marc Canales Soto en la categoria B. I els guanyadors de cadascuna de les categories pues, obtindran pues, una matrícula gratuïta als tallers municipals de les plàstiques durant el segon quadrimestre d'enguany i també un maletí de pintura perquè diguem-ne que puguen dur endavant la seva vocació com a artistes. Els xiquets i xiquetes participants van demostrar molta creativitat en les seues obres. El Centre Sociocultural La Fàbrica va servir com a fons a les figures dels pallassos Pupetes i Fideu de la companyia Engrata Teatre, que els més menuts retrataren en els seus dibuixos. Esta, esta, sí. ¿Así?